finalment, a part de felicitar-vos per aquesta nova iniciativa, perquè abans comentava el conseller Mas Colell, comentava que no és pas la primera que té la CECOT, no és pas la primera i segur que no serà l'última, segur que també a partir d'ara en vindran algunes de noves. Normalment, quan es parla d'empresa, normalment, el valor que se li atribueix en aquest concepte d'empresa és un valor econòmic. I aleshores la conclusió és: empresa és un lloc on el que es vol és fer diners. El marc simple és aquest. I efectivament, si en una empresa no es fan diners, si no hi ha beneficis durant bastant temps prolongat, doncs això pot portar finalment a la defunció empresarial. Aquí les coses són com són. Però jo crec que hem de fer entendre tots plegats en el país, i això hi teniu una responsabilitat les organitzacions patronals, no cal dir les càmeres de comerç, també hi tenim una responsabilitat nosaltres, però hi tenen una responsabilitat els empresaris del nostre país, encara que siguin petits o fins i tot molt petits en la seva dimensió. És molt important que al costat d'aquest valor econòmic de fer diners es faci entendre que hi ha un altre valor que és més important que fins i tot l'econòmic, que és el valor social del que significa l'empresa. I això no és només fer diners, que és el que potser pot donar teòricament una mala imatge, sinó que al costat d'això el que hi ha és el valor social social en majúscules, de donar feina. No es tracta només de fer diners, sinó que es tracta sobretot de donar feina. I donar feina és un valor social en majúscules, de primeríssima magnitud. I això ho fan les empreses. I hem de procurar tots plegats que aquest valor social de donar feina, que és el que fan les empreses, vagi calant en el nostre país, i que la gent vegi l'empresa, quan la gent la vegi, quan la vegin els estudiants de l'ESO, quan la vegin els estudiants del batxillerat, quan la vegin els estudiants de la formació professional o de les universitats, no cal dir de les escoles de negoci, però quan la vegin gent que no està estudiant o formant-se per això, sinó simplement des d'un punt de vista de la seva visió de la societat. Quan vegin això, quan vegin l'empresa, vegin no només un lloc on algú hi va fer diners, que per cert és legítim i necessari, sinó que sobretot hi vegin aquella cèl·lula mare de la societat que és capaç de contribuir en majúscules a un bé social de tanta magnitud com donar feina a la gent, que vol dir oferir oportunitats de desenvolupament professional, de desenvolupament personal i donar esperança a molta gent. Bé, això ho fa l'empresa. I jo vull aprofitar aquest acte amb aquest clima, diguem-ne, empresarial positiu, amb un programa com aquest, de no deixar morir empreses, d'ajudar-les a continuar, d'agafar el relleu. Doncs vull aprofitar aquest acte per, un cop més, fer entendre en el conjunt de la societat catalana que aquí Catalunya pot tenir també el seu fet diferencial. El tenim amb la llengua, el tenim amb la cultura, el tenim amb allò que us deia, potser sí que som els alemanys del sud, des d'aquest punt de vista que estem acostumats a pagar i a no cridar massa, etc., tot el que vulgueu. Però al costat d'això, que són fets diferencials, nosaltres en podem tenir un altre. No dic que el tinguem del tot, dic que el podem tenir. I el fet diferencial que també podem tenir al costat d'aquests altres és una societat preparada per entendre què vol dir el concepte d'empresa i preparada per valorar socialment el que això significa. Moltes gràcies.